què tal? Bon divendres. No parlarem de grans entrebancs pel que fa a la meteo al llarg del cap de setmana, més aviat temps tranquil, però fred a les nits, com ha estat el cas d'aquest matí i aquesta nit passades. Hem tingut força gelades que s'han de tornar a repetir al llarg de les properes matinades. I temps fred que encara conserva molt bé la neu. Per exemple, fotografia que ens envia des de la carretera d'Oix a Beget, la Montse Obert, tot completament nevat amb el Pirineu de fons i la mateixa quantitat de neu que hi ha a l'Alta Garrotxa. I també encara roman la neu a moltes zones de la capital garrotxina, a Olot, al Pla de Baix, aquestes restes de neu que ens envia en Manel Serra d'ahir mateix. Encara ha de fer força fred quan es faci de nit, però aquesta tarda, de moment, amb més tranquil·litat i més suavitat. Arribarem a fregar els 10 graus de màxima. També aquesta tarda s'aniran formant alguns núvols que seran més gruixuts cap al sud de la comarca. Si arriba a ploure, seran 4 gotes despistades. Pel que fa al dissabte, una jornada tranquil·la, amb alguns núvols prims, deixaran al sol un palet tèrbol en algun moment, núvols decoratius, núvols que quan es faci de nit tornaran a deixar una posta de sol molt maca, però a banda d'això el temps serà força estancat. I ja diem, al matí fred, una altra vegada despertarem al voltant dels 2 o 3 graus sota zero a Olot, una temperatura d'inversió tèrmica, per exemple, 0 o 1 grau sota zero cap a la vall de Bianya, també a Santa Pau, estarem al voltant dels 0 graus de mínima a Montagut. Allà tindrem la màxima més alta demà de tota la comarca, cap als 11 graus, 9, 10 graus hi haurà cap a Olot, també a la vall d'en Bas o a Sant Joan les Fonts. Per tant, la tarda de dissabte, que serà agradable, i el matí ben fred. Al llarg del diumenge, una altra jornada de tranquil·litat, de pocs núvols, d'alguna boirina matinal, a diferència de dissabte, sí que hi haurà pitjor visibilitat a les zones més fondes de la comarca el diumenge, però seran boires efímeres. La tarda serà molt suau i molt agradable pel que fa a l'estat del cel, perquè hi haurà molt pocs núvols. Per tant, un cap de setmana per aprofitar el ras. Remarquem que el matí serà força fred amb gelades. I pel que fa a la resta de la demarcació, dissabte de tranquil·litat, una mica de vent, sobretot al nord del Cap de Begú, i molt pocs núvols arreu, al igual que diumenge, de fet. I aquest temps de fred que deixa caramells per tot arreu, i aquests déu-n'hi-do, pel que fa a la intensitat de la gelada, una imatge que ens envia des de Llívia en Jordi Rovira. Les properes matinades remarquem que el fred serà molt viu encara. Ens haurem d'abrigar a primeres hores dels matins. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana.